gran moment històric s'ha viscut aquest cap de setmana en Ontinyent amb la celebració de la declaració de les festes de moros i cristians d'interès turístic internacional i que ha culminat aquest diumenge amb la representació d'alguns dels seus actes més representatius. Ha sigut el colofó perfecte per un fin de setmana on crec que Ontinyent ha demostrat el per què ens han atorgat el títol de festes d'interès turístic internacional. Crec que el que hem pogut és veure aquest tastet que preteníem que la gent poguera en sols un cada setmana conèixer de primera mà aquestes festes en esta commemoració de festes d'interès turístic internacional. En una ubicació diferent de l'habitual, esplanada de Tortosa i Delgado, als peus de la muralla nord, ha donat inici el contrabando entre el mariner Vicent Beneito i el contrabandista José Seguí, que han escenificat un espectacular enfrontament que tractava d'impedir que els contrabandistes entraren a la ciutat el seu contraban. Ha sigut un moment molt emotiu el retrobar-se en este acte i fer-lo altra vegada en companyia de Vicent, en els mariners, que va ser el meu debut com a contrabandista. El Ball dels contrabandistes ha donat pas a una ambaixada mora a càrrec de l'ambaixador d'ofici Carlos Gironès de la comparsa Sauditas, encarregat de donar vida al text de Cervino. Perquè ja com a ambaixador d'ofici ja des de feia 24 anys que no l'havia tornat a fer, perquè vaig ser ambaixador el 2001, pues és un tot, no és el mateix assajar i estar en companyia dels ambaixadors que estar així representant l'ambaixada. Tradició i música de la mà de la comparsa Llauradors han omplit l'esplanada amb el seu ball. Ha sigut un treball que n'hi ha darrere en quant a comparsa, en quant a haver recuperat tradicions nostres, perquè este ball, les partitures que tenim avui en dia, les que ballem, daten del 1905, el ball és anterior. Després, l'ambaixador d'ofici, Frank Gil, de la comparsa Cruzados i les tropes cristianes han derrotat les hosts musulmanes i reconquistat la vila d'Ontinyent. Em sent molt orgullós, estic molt content de que els meus fills hagin vist les ambaixades en mi el primer... Veurem fer les ambaixades la primera vegada a la meva vida, estic superemocionat. Un cap de setmana que mai s'oblidarà, on la ciutadania s'ha sentit partícip i els visitants han pogut gaudir d'un llegat cultural i emocional que s'ha transmès de generació en generació. En el nombre de la guerra al cristiano. Cristiano, por Jesús y por la patria. Oíd, ¡viva Ontinyent!